Hola, em dic Alex i amb la meva ajuda Elvira, en el programa d'avui us ensenyaré una recepta molt especial. Els ingredients necessaris són... diners. Distribució de riquesa. Malbaratament de menjar. Solidaritat amb la pobresa. Empatia amb la pobresa. Generositat amb la pobresa. I aquesta és la recepta per la fam. Fins un altre programa.